el sexe és encara un tema tabú. I quan es parla de la vida sexual de les persones amb discapacitat intel·lectual, aquest tabú encara és més gran. Per això no vol dir que nosaltres no ens enamorem, o no tinguem desig, o no tinguem dret a gaudir del sexe. Al mateix temps, quan en parlem, ens fem moltíssimes preguntes. Hem pensat que el millor que podríem fer és plantejar-les a la Gemma de Lofeu, que és psicòloga i sexòloga. Bon dia. Bon dia, Sandra. Molt bon dia. Per què creus que costa tant entendre que les persones amb discapacitat intel·lectual també poden tenir vida sexual? Per al per desconeixement que hi ha moltes vegades sobre, sobre el que és la sexualitat, per exemple. No? Moltes vegades quan pensem en sexualitat la gent pensa en relacions sexuals, la gent pensa en pràctiques i no entén que moltes vegades la sexualitat té a veure amb aquesta reflexió tan maca que feia Sandra, eh, que té a veure amb els sentiments, amb el desig, amb les ganes de conèixer, oi? I això ens passa a totes les persones. Tots som iguals. I per això costa, a vegades, veure que tots som iguals en aquest aspecte, sobretot. Què en penses tu? També. Les famílies ajuden els seus fills i filles en aquest, en aquest tema? Sí, sí que ajuden. El que passa que els pares a vegades tampoc no han rebut informació. Si vosaltres moltes vegades no la teniu, ells a vegades no saben què explicar perquè tampoc els seus pares eh, tampoc els han explicat gaires coses amb ells. I a vegades aquest desconeixement és el que fa que, que els costi encara parlar-ne. No? Quins són les principals consultes i dubtes que planteien les famílies? La família moltes vegades em pregunta si ha d'explicar coses o no als seus fills sobre la sexualitat. Pensen a vegades, equivocadament, que si expliquen eh, vosaltres us posareu en risc, que tindreu problemes. I llavors moltes vegades el dubte és com ho han d'explicar, a quina edat i què han d'explicar, perquè no saben com explicar les coses, els hi costa, no? que ho comentàvem abans amb, a, amb el company. Aquest és un dels dubtes, com explicar les coses als seus fills i els nois i noies amb discapacitat intel·lectual. Què és el que més et pregunten? Doncs on puc trobar nòvio o nòvia, per exemple? <laughs> on puc tenir relacions sexuals? Per què a casa no em deixen? Per què a la llar residència al pis tampoc? Ah, que els hi busqui un espai. <laughs> I llavors hem de buscar algun espai. A vegades és ajudar-los o ajudar-vos a que les famílies entenguin doncs això, que, teniu, que teniu el mateix dret que qualsevol altra a tenir parella, a tenir relacions, eh, cadascú fins on vulgui, on pugui, però que tots, tots tenim dret a experimentar i a provar, no? I a créixer. Com poder explicar als nostres pares que volem estar sols amb la nostra parella? <laughs> Costa, oi, d'explicar això als pares? Sí, sobretot perquè moltes vegades eh, us trobeu vivint molts anys a casa dels pares, no? I a vegades el que passa és que quan un té ganes de semblar amb la seva parella, doncs pues se'n va a viure amb ella, no? Busca un espai. I amb vosaltres aquest és un esforç que ha de fer la família i ha d'entendre que, com que estareu molt temps a casa amb ells, també han de pensar en donar-vos més intimitat. Jo penso que preguntar-los, preguntar lis i fer-los entendre doncs, pues, que teniu ganes d'estar amb aquesta persona com a mínim tenir intimitat, que intimitat vol dir poder estar sol en un espai fent el que a un li doni la gana, no? I en aquest espai també un pot estar amb la parella, amb els amics o, o sol. Quan no tenim un lloc per estar sols, què podem fer? Què faríeu? El demanaríeu? No el demanaries? No. <laughs> Creieu que teniu dret a tenir un espai per vosaltres sols? Sí. Jo també. Clar, a mi m'agrada molt estar sola i està escoltant música, o està ballant, o està llegint, no? Sí. I aquest espai és molt bo, perquè així ningú et diu res, no? I estàs a, a tu bola. no? Doncs, demanar-lo, perquè... A vegades, com que ens fa por preguntar, no preguntem, però segurament us sorprendrà que quan demanem les coses, a vegades ens diuen que sí, segur que sí. Proveu. Tenim una bona educació sexual les persones amb discapacitat intel·lectual? No. No, no, molt poqueta. Però això, sobretot, ho podeu dir vosaltres, no? Que quantes vegades tot això que esteu preparant, que és tan importantíssim, tant, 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 no sabeu l'important que és, doncs que es pugui parlar d'aquest tema i que es comenci a acceptar, doncs això, que teniu dubtes, que teniu curiositat, que no? I, i el mateix que les altres persones. De totes maneres, la societat, les persones en general, tampoc tenen gaire informació sobre el que és la sexualitat. No només les persones amb discapacitat en general, tampoc. Només es parla de preservatius, d'embarassos i de problemes. No? I en realitat la sexualitat és tot el, el contrari, també, no? És per passar-ho bé, per tenir satisfacció, per conèixer gent, per estimar-se un mateix. Bueno, hem d'anar canviant tots, eh? La mentalitat. De mica en mica es va aconseguint, eh? I vosaltres sou un exemple, no? Us felicito. T'ha sorprès algun dubte que hagin plantellat sobre una primera experiència sexual? Bueno, em va sorprendre una vegada que em van explicar que tenien relacions sexuals per al cul, això se'n diu sexe anal, i que ho feien perquè s'havien equivocat de forat, perquè no sabien per on s'havia de posar el pene. I llavors, sí, em va sorprendre, perquè vaig pensar, ue, no hi ha tants de forats, no? Hem de saber triar el forat depenent del que vulguem fer. Aquest em va sorprendre. A vosaltres també, no? I les persones que no tenen parella componen gaudir del sexe si en tenen ganes? Bé, primer, es pot disfrutar un sol de moltes maneres. Tinguis o no tinguis parella, no? Tu et pots tocar, et pots acariciar el cos, no? I et pots passar una bona estona. Si a més a més tens algú amb qui compartir-ho, doncs també ho pots fer amb aquesta persona. A vegades sí que m'he trobat alguna persona que m'ha demanat que com que no tenia l'oportunitat, que li costava molt i no trobava ningú i que sol tampoc no s'ho passava igual de bé, que necessitava algú altre, hem buscat professionals de fora vale? perquè pogués estar amb ells. Per exemple, són professionals que es diuen assistents sexuals. Assistents sexuals o persones que es dediquen a la prostitució, Sí? Llavors aquestes persones, en alguns casos, doncs els hem ajudat o els hem acompanyat perquè poguessin tenir relacions sexuals amb elles. Me'n recordo molt, molt del cas d'un noi que feia molt temps que ho estava demanant als seus pares, però els seus pares eren uns senyors molt grans i no volien saber res d'aquest tema. I llavors el, el vaig acompanyar. Era un... ja era un senyor de 45 anys. I després d'anar amb aquesta noia, eh, em va venir a veure al despatx i em va donar les gràcies plorant dient que havia sigut el dia més bonic de la seva vida. I llavors vaig entendre que a vegades aquestes coses doncs, està molt bé no? poder fer. Hi ha d'altres que els he, no els ha agradat l'experiència, però hi ha algunes persones doncs, que ho han demanat i com que no poden tenir parella o sols prefereixen amb algú acompanyat, doncs hem ajudat amb això. Quina formació fas amb els assistents sexuals perquè tractin correctament les persones amb discapacitat? doncs explicar-los el que és la discapacitat, però sobretot la discapacitat en general tampoc vol dir massa cosa. Cada persona, oi, és un ésser únic i cadascú té la seva sexualitat. Entendre que els ritmes, la velocitat, les paraules, la manera d'explicar, ha de ser més fàcil perquè no? puguem entendre'ns tots i, i deixar que l'altre també puc opinar, perquè a vegades, si us costa parlar, l'altre de seguida parla per vosaltres, oi? O si no, i el que, el que intenta és això, ajudar, també. Hi ha moltes conductes sexuals inadequades entre les persones amb discapacitat intel·lectual? Doncs no, la majoria és que no. A vegades es donen aquestes situacions doncs, perquè no hi ha prou informació o un no sap si l'altre vol o no vol, no? A vegades és un problema de que no entenem l'altre. Però no n'hi ha moltes conductes sexuals inapropiades. Perquè ens entenguin què volen dir les conductes sexuals inapropiades. Pues vol dir tocar-se els genitals davant de tothom. Mm. Significa tocar a una persona que t'agrada en un lloc que no toca. No? Mm -hmm. Per exemple això. O sortir despullat per alguna banda. No? Sí. Coses d'aquest estil. No? potser no s'hauria de castigar ni renyar, no? Si, per exemple, una persona s'està tocant el, el, el penis o la vagina mentre està treballant... Això és molt lleig! <laughs> què hauríem de fer, doncs? Què faríeu el vosaltres? De Decir-li que això no se hace, no? Por ejemplo. Exacte, que no se hace. entende la gente. Molt bé. I què li podríem dir? ¿Dónde lo puede hacer, por ejemplo? Eh, no sé. ¿Dónde podría tocárselos? En el lavabo. Por ejemplo. <laughs> Podrías irte al lavabo. No? Sí. Si tu quieres, o en tu casa, eh? no? sí. seria una possibilitat. Pues muy sí. bien. molt uh, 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 no? bé. Pues seria la resposta perfecta. Sí. <laughs> Creus que els pares estan preparats per acceptar que els seus fills vulguin tenir sexe? Mm, això a tots els pares els, hi, els hi costa, no? Perquè, com que tenen la preocupació que hi haurà problemes, que hi haurà embarassos, enfermedades i coses d'aquest estil, els pares en general tenen por de tot, no? si aneu a un lloc, ai, que no li passi, ai, mi niño, que no li passi nada. Sí, sí, sí. Si va ai, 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 si tiene ai, el ai, no? I estan així preocupats tot el dia. Per tant, també estan preocupats si, si hi ha una parella. Però bueno, per això els heu d'explicar les coses, perquè això els ajuda a estar més tranquils. Quan les famílies et diuen que és millor que ens operem, què ens el Bueno, jo els hi pregunto si també és el que voleu vosaltres. Mm? aquí un ha de poder decidir també quines possibilitats té. A vegades l'operació, home, ens pot ajudar a tenir relacions sexuals sense tenir por a un embaràs, no? Això és un avantatge, perquè realment, si mira, s'arriba a aquesta conclusió i després, no?, de, de no poder tenir fills, però pots tenir una parella, pots, pots fer moltíssimes coses a la vida, perquè a vegades no tot és casar-se i tenir fills, no? hi ha molts tipus de família, doncs bueno, si fan aquesta intervenció i tu vols, doncs et pot ajudar a tenir relacions sexuals sense por de tenir embarassos. Però clar, també hi ha el tema de les enfermedades, perquè l'operació no evita que puguem tenir enfermedades sexuals. Com s'evita tenir enfermedades sexuals? Amb quin mètode? Algú que es posa en el penis dels nois. Sí. Per... Però s'avertiu. Exacte. Val? O sigui que l'operació evita l'embaràs, res més. El que és important pues, doncs, tenir informació no? I, i maneres d'estar de, informat sobre el que és la sexualitat i com, com disfrutar-la. Clar, si una família diu pues jo vull que, que el meu fill o filla superi i després no el deixa sortir de casa ni tenir parella, ho trobaré, francament, molt malament. No, no és una solució per tot. Serveix per evitar l'embaràs. Llavors és important parlar-ho amb vosaltres i decidir-ho conjuntament. No? A vegades doncs, bueno, també hi ha altres possibilitats d'evitar l'embaràs. No? Tenim l'implanon, tenim també el preservatiu femení, tenim el diafragma, tenim moltes coses que podem utilitzar. Quins drets i deures tenim si volem casar-nos i tenir fills? Ui, molta obligació casar-se, eh? <laughs> El que sí que és veritat és que jo penso que més enllà del matrimoni, el, el que el que ha de aprendre la societat és a deixar que pugueu celebrar l'amor, la festa de l'amor com qualsevol altra parella, no? I això, pues, es pot fer en molts llocs. Quan tu decideixes juntar-te amb algú, a l'hora del matrimoni és un poc antic, eh? <laughs> Però quan decideix juntar te amb algú i, i fer una convivència amb aquesta persona, doncs el que és lògic és que puguis compartir-ho amb els teus amics i amb la teva família. Moltes gràcies per ajudar-nos amb tots els dubtes que teníem. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me i fins quan vulgueu, estaré encantada d'estar amb vosaltres. Ha sigut un plaer parlar amb, parlar amb tu. I el plaer ha sigut meu. <laughs> gràcies. 너무